Aquesta setmana s'ha constituït el Consell de Governs Locals de Catalunya. Aquest és un òrgan estatutari de representació dels municipis i les vegueries a les diferents institucions de la Generalitat. Aquest Consell actua d'interlocutor entre els diferents actors del món local, el govern i el Parlament. Està conformat per 100 alcaldes i alcaldesses de Catalunya, i Osona i el Moianès hi tenen 3 representants. Hem de ser la veu del territori a la Generalitat i els ulls de la Generalitat al territori. Aquest Consell ha de ser i serà una eina transformadora per Catalunya i ens ha de donar la força per abordar els grans reptes de futur que compartim. Totes les alcaldesses, tots els alcaldes, coincidim en les limitacions i obstacles quotidians que hem de mirar d'abordar. Un organisme que, com deia, és estatutari, però que no es reunia des del 2015 i en aquest sentit doncs, havien passat masses anys sense funcionament, però en tot cas des del Govern de la Generalitat i des de la Conselleria de Presidència ens havíem compromès, amb seu parlamentària, ens havíem compromès amb els ajuntaments d'aquest país a reactivar-lo i a reactivar-lo amb força. I és el que hem fet avui. Ha sigut un dia, és un dia important pel municipalisme, però és un dia important pel país. I el que hem fet ha estat posar en valor la feina dels governs locals, que és molta, que és doncs, la d'estar sempre a primera línia doncs, dels problemes de la ciutadania, i el que ens hem compromès com a govern de la Generalitat és a tenir una relació directa, honesta, d'escoltar i també de codecidir, i això és important i és el valor d'avui, especialment aquells temes que afecten doncs, els ajuntaments d'aquest país i els consells comarcals, diputacions i altres ens locals. L'alcalde de Torelló, Marçal Ortuño, representant d'Esquerra Republicana, n'és un. Verònica Ruiz, alcaldessa de les Masies de Voltregà, també en formarà part, en el seu cas, en representació del Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquests són els dos únics representants de la comarca d'Osona que estaran acompanyats de l'alcalde de Santa Maria d'Oló, Xavier Baraut, que serà l'únic representant del Moianès al Consell de Governs Locals de Catalunya. El finançament dels ens locals catalans és clarament insuficient i ens obliga a fer grans esforços per quadrar els comptes públics i alhora oferir serveis de qualitat per a la ciutadania. Al mateix temps, els ajuntaments assumim moltes competències que, tot i no ser estrictament pròpies, ens veiem obligats a prestar per no deixar ningú sense atendre. Des d'aquesta cambra hem de ser capaços d'obrir aquests debats i molts altres, trobar consensos i proposar-hi solucions. Ara més que mai, hem d'aprofitar la reactivació d'aquest òrgan per poder donar resposta a tots aquells problemes que ens trobem cada dia sobre la taula i estem limitats a donar resposta per manca de recursos o per manca de competències. Aquest òrgan de govern havia estat aturat durant 7 anys i aquest dimarts s'ha constituït de nou al Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. A més dels 93 alcaldes de tot Catalunya, també hi tindran representació l'Ajuntament de Barcelona, l'Associació Catalana de Municipis, les 4 diputacions i la Federació de Municipis de Catalunya.